tots i benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Avui estem aquí perquè l'Emma Watson porta pràcticament 5 anys sense, estar en actiu. I venim a descobrir per què va prendre aquesta decisió i si tornarà algun dia. L'Emma Watson, com tots ja sabeu, és la Hermione Granger a la saga de Harry Potter. Ella va començar a actuar quan era molt jove. El seu primer càsting va ser als 9 anys i va ser ja directament per Harry Potter i això la va catapultar a la fama directament. I als 11 anys ja era coneguda mundialment pel seu paper d'Hermione Granger. Després d'haver acabat la saga va fer un canvi radical, tots sabem aquell moment pel que va passar, que es va tallar el cabell supercurt i que volia deixar el personatge de l'Hermione enrere, i l'hem pogut veure en altres projectes com per exemple les avantatges de ser un marginat, i també l'última que ha fet va ser Mujercitas, que la va fer el 2018, si no vaig equivocada. Va fer una entrevista al Financial Times i allà va explicar que s'ha retirat perquè no era feliç, es sentia atrapada, es sentia com a dintre d'una gàbia i va decidir que era el moment de deixar l'actuació. Un dels motius principals pels quals va donar aquesta explicació va ser perquè deia que quan li feien entrevistes ella no tenia absolutament cap control del procés creatiu dels projectes en els que havia participat i es sentia com molt atabalada per haver de donar explicacions de certs temes sobre les pel·lícules en les que ella havia tingut part. Llavors va dir que ella volia formar part de tot aquest procés creatiu i de tot l'argument i d'idear la trama, i que després ella volia ser capaç de donar les explicacions tant per bé com per malament després de la recepció del públic. Actualment, on es troba l'Emma Watson? Està estudiant un màster d'escriptura creativa a la Universitat d'Oxford, i està escrivint llibres, està escrivint poesia, perquè és una apassionada de tot aquest món i de tot aquest tema. A més, també està dirigint un videoclip que encara no sabem de qui és, però bueno, ja ens ho trobarem quan surti, i a més, també es veu que està participant en una producció que sortirà aquest any 2024 d'una persona molt coneguda, però no ha volgut dir qui era. A més, també porta la marca de ginebres del seu germà, l'Alexander Watson, que es diu Renice i va sortir en plan boom mundialment fa poc, i a part d'això també és la cara de Prada des de fa bastants anys i també ha dirigit algunes de les campanyes de publicitat d'aquesta marca. Why should I be framed? Boxes are always too small. I celebrate my imperfections. I do my days in joy. I am never the same, but I am always myself. Paradox by Prada. A part d'això, també està molt involucrada en projectes que ella hi creu profundament i participa activament, i això ho comparteix sempre al seu Instagram, i allà comparteix tots els projectes en els que forma part i en els que vol promocionar i vol donar veu. L'Emma ha dit que ara no és el moment, però que en un futur creu i sap 100% que tornarà a la gran pantalla i que tindrà ganes de fer-ho, però ara es vol prendre una temporada per ella. Vosaltres què en penseu? Creieu que tornarà a fer pel·lícules i la podrem tornar a veure en alguna altra producció? O creieu que a partir d'aquí s'ha acabat i es dedicarà a fer altres projectes o a estar a darrere de les càmeres? Jo suposo que algun dia sí que tornarà, però tinc la sensació que estarà més en un segon pla. No ho sé, la veritat, ja ho veurem. Deixeu als comentaris, sisplau, què és el que en penseu sobre aquest tema i ens veiem a la propera. Malifeta feta, adeu, adeu!